El concierto que hemos tenido es un concierto de música sacra, son la Leçon de Ténèbres y Magnífica de Couperin. Entonces, una música francesa y música sacra. Eso claramente para la Semana Santa que viene. Entonces, hemos tenido un programa que se coloca en un tiempo bien preciso y es un poco como si fuera hecho en el mismo momento, es el mismo momento cada año. Entonces, es como mantener una conexión con el pasado. He tingut l'oportunitat d'assistir al concert del mes de març corresponent a les escenes de música galiana. Avui, encara que ens hem adelantat algun dia, perquè l'obra que hem escoltat, El son de Tenebres de Couperin, és una obra que està escrita per al Dimecres Sant. És una obra no només de repertori, sinó és una obra, una de les obres vocals més importants de la història de la música. Així que ha sigut realment un aconteixement dins de 5 segles de música italiana.